Són gegants que representen a la societat treballadora d'aquest barri. I aquí darrere també tenim ja els bouets i la barca del barri del Raval. Forts aplaudiments! Us convidem a tots a entrar aquí a la plaça i en breu farem la plantada dels gegants. Farem la plantada dels gegants aquí.